Israel fos reconegut com a estat, i entre altres hi va haver el cas català, i es veia un memoràndum que es va reeditar per part d'Òmnium amb un pròleg d'Hilbert Barrera fa també uns 20 anys. És un document interessant, ja dic, no és pròpiament un text constitucional, però és un text important que prefigura una voluntat de que en un nou ordre europeu, en aquest cas mundial, a Catalunya tingués un reconeixement o la possibilitat d'accedir a l'Estat, perquè confiaven que la ONU castigaria el franquisme per la seva col·laboració amb el nazisme, que no va ser així. Un altre document important, i avanço cap al dia d'avui, però no vull deixar d'esmentar-ho, que també és poc conegut, però que és un document molt ben redactat i una filosofia plenament actual. L'any 66 va aprovar a Mèxic una declaració de drets de la nació catalana, va ser una trobada també a l'exili de catalans de diverses parts del món i de l'interior, que van fer arribar un text que diu que el poble català té dret a l'autodeterminació de manera imprescriptible, inalienable, i que inspira uns principis de llibertat, de respecte als drets dels pobles, etc., que és un document a tenir en compte quan no tenia una voluntat, així com la Constitució de l'Havana, de ser aplicat immediatament, sinó que era en aquell context dels anys 60 que rebrotaven els nacionalismes a Europa. Després de la Segona Guerra Mundial va haver una penalització dels nacionalismes, el bretó, l'irlandès, l'occità, el català, evidentment. Doncs als 60 hi ha un renaixement dels nacionalismes i aquest document és en consonància amb aquella època. Més ençà, i crec que hem de ressenyar aquesta tradició d'enllaçar el dret d'autodeterminació i una voluntat constitucional, l'any 89, en un altre marc, el Parlament de Catalunya aprova una declaració que diu que el poble català no renuncia al dret d'autodeterminació quan sigui possible exercir-lo. Aquesta declaració va ser votada a favor per Convergència i Unió, Esquerra Republicana i Iniciativa. I el vot en contra, ara no recordo si contra o abstenció, crec que recordar que va ser en contra del PSC. Posteriorment, l'any 91, en un altre àmbit, aquest sí que era un text articulat, Catalunya Lliure, que era un partit que avui en dia no existeix, va redactar un projecte de Constitució íntegre, que estava redactat des d'aquesta òptica de la globalitat de la nació i que encara és disponible i es troba segurament, ara l'edició va ser d'aquells anys, però segurament a la xarxa també es trobaria aquest document que no he portat, però sí puc donar la referència. I a nivell particular, tot i que no és un text personal ben redactat per mi en exclusiva, sinó que vaig fer amb Josep Lluís Carot, i no és un text constitucional, l'any 99, si algú del públic és militant d'Esquerra recordarà que es va aprovar un document que es deia Avantprojecte d'Estatut Nacional de Catalunya, que era incorporar una fórmula que després va recollir el Pla Ibarretxe, que venia a dir que Catalunya podia estar en una fase d'estar lliure associat, com a Europa és Baviera, com altres, amb l'experiència de Quebec, que havia fet un referèndum d'autodeterminació que no havia sortit reeixit uns anys abans, i que la Cort Suprema del Canadà l'any 98 va fer una interpretació molt favorable al reconeixement d'aquest dret, que després, ja dic, el Pla Ibarretxe s'ha inspirat en aquell text com s'hi va inspirar a nosaltres a redactar-lo. Malgrat tot, és un document que no ha tingut aplicació pràctica en la línia política d'Esquerra a partir de llavors. Bé, fets aquests dos antecedents, vull dir que a cada etapa política i de diversos vessants hi ha hagut, abans del franquisme i després, intents d'articular una proposta constitucional o de voluntat constitucional de concretar aquest desig d'independència en perquè l'últim terme, evidentment que els textos per si sol no generen un moviment polític, però si hi ha un moviment polític que vulgui realment la independència, ha de redactar una proposta sobre què és allò que realment vol aplicar, perquè la gent, el poble, ha de saber a quin model polític anem. Avui en dia, lamentablement, no som en aquestes condicions, som a les portes d'una sentència del Tribunal Constitucional anunciada amb un contingut que retallarà l'Estatut, no sabem en quina mesura, però evidentment que el retallarà. És una oportunitat per plantejar una crisi política, un conflicte polític amb l'estat espanyol, perquè serà la primera vegada que el Tribunal Constitucional es pronunciarà sobre una llei orgànica, que no deixa de ser un estatut, però que és l'únic cas, el primer, en la qual aquesta llei orgànica, el Tribunal Constitucional es pronunciarà sobre un text que ha estat votat per la ciutadania, pel cas del poble català en aquest cas. I per tant és un precedent de desautorització, de contradicció. Un tribunal, en tot cas, hauria de fer una sentència prèvia, però no una sentència amb un text referendat, perquè la voluntat popular està per damunt de les interpretacions constitucionals d'aquest caire. S'ha de preveure en una altra fase. No ha sigut així. Crec que no és solament una qüestió de forma, sinó que ens trobem davant d'una qüestió de fons.
de xoc de legitimitats. Hi ha una legalitat estatal i una legitimitat política nacional catalana que es contraposen previsiblement. Com es resoldrà aquesta contradicció? No ho sabem, a hores d'ara. Hi ha declaracions de tot tipus de diversos dirigents polítics, en un sentit o un altre, si la resposta ha de ser unitària, si ha d'incorporar una consulta popular o no. En tot cas, pel que fa a Esquerra, el Congrés darrer va aprovar una resolució en què demanava expressament que se tornés, si hi ha una modificació, es tornés a fer una consulta a la ciutadania de Catalunya perquè s'acceptava o no el resultat d'aquesta decisió del Tribunal Constitucional. En tot cas, ho veurem en les properes setmanes si es compleix i en quina mesura es compleix aquest mandat i quina és la posició d'altres forces polítiques quan això sigui realment un fet, que segurament, per les informacions que diuen els mitjans de Madrid, la sentència pot ser abans de Nadal i tot. Malgrat això, i el títol ja que m'he atrevit a posar-ne què fer, parlar d'autodeterminació, jo crec que el dret a l'autodeterminació no solament és un plantejament teòric, un plantejament polític, articulat, ha de comportar un procés social, un procés de participació, un procés de definició què és el que volem per sortir de l'estat espanyol o per exercir el dret d'autodeterminació. Jo crec que independentment de la consulta que s'hagi de fer i del resultat que aquesta sigui, crec que avui en dia hi ha tres possibilitats en tres àmbits que requereixen hi ha una decisió entre el consens entre totes les persones que volen treballar pel dret d'autodeterminació i per la independència del nostre país. Primer de tot, jo crec que, independentment, deixo al final la reflexió estrictament pel que fa als partits polítics catalans, però jo crec que així que està a la nostra mà, a Catalunya, i potser alguns de vostès aquí en són membres de diverses plataformes, la del dret a decidir, Sobirania i Progrés, o altres entitats que treballen en el món associatiu sobiranista, que s'ha dit. Jo crec que tenim prou experiència i capacitat per poder unificar en una única organització, una única coordinant totes aquestes entitats, perquè si al món catalanista hi ha el sobiranisme polític, i incloem aquí els partits que estan pel dret d'autodeterminació, que per mi són els tres que hem citat anteriorment, també hi ha un sobiranisme cívic que es complementa amb el sobiranisme polític, o s'hauria de complementar. Per tant, hi ha una primera tasca avui dia de què fer pel dret d'autodeterminació, doncs hi ha una primera obligació, que és trobar la manera, com hi havia a l'Assemblea de Catalunya fa 30 anys també, doncs uns punts que unifiquin a tot, que hauria de ser molt simples, 2 o 3, com eren els de l'Assemblea de Catalunya, que permetin una coordinació estable de totes les plataformes sobiranistes, en cas pel que fa a la reivindicació nacional catalana.